Convocada una vaga general, Berta, que tindrà conseqüències econòmiques. Sí, alguns, de fet, ja han tret la calculadora per saber quin cost pot tenir un dia de vaga general per l'economia catalana, però també per l'economia espanyola. Qui ja ha començat a fer números és la Cambra de Comerç de Barcelona. Aquí ho veiem. Ells calculen des de la cambra que si la vaga té un seguiment mitjà, és a dir, d'un 34% de mitjana, això podria suposar una pèrdua del 0,15% del PIB català. Això són molts o pocs diners? Doncs hem tret la calculadora per calcular-ho i ens surt que si aproximadament el PIB català ronda actualment els 235.000 milions d'euros, si calculem el 0,15% d'aquest total, ens surt que en un sol dia de vaga general es podrien perdre 352 milions d'euros, tenint en compte que part d'aquests diners es podrien recuperar amb altres dies de feina. Però aquest és el càlcul que hem fet. Què passaria si el seguiment de la vaga fos del 100%? Que cal dir que és poc probable que hi hagués una aturada total de l'economia catalana. Això suposaria una pèrdua del 0,44% del PIB català i, en xifres, suposaria deixar de guanyar 1.034 milions d'euros en un sol dia. És un escenari poc probable perquè seríem un 100% de seguiment. Clar, amb aquestes dades a la mà, el món empresarial o part del món empresarial diu més val alerta. Més val no fer vagues generals tenint en compte la desacceleració econòmica mundial que estem vivint. Però cal dir també que entre els líders independentistes tampoc s'acaben de posar d'acord. Els escoltem. S'ha d'anar a una carta que busqui no només el desgast reputacional, institucional i polític de l'Estat, sinó que busqui el desgast material i econòmic. Entre no fer res i està 8 mesos de vaga, evidentment, hi ha el terme mig. Siguem conscients que volem seguir sent un país fort econòmicament. També es pregunta quin impacte pot tenir aquesta vaga general des de les entitats independentistes. Els costos moltes vegades s'exagera. Si ens féssim cas dels titulars de premsa de l'octubre del 2017, aquí el PIB de Catalunya hagués caigut un 30%. Hem de ser molt conscients que si es fa una vaga, si s'acaba fent una vaga, això té un impacte econòmic per tothom. Incorporem el cap d'economia del diari Ara. Què tal, Albert Martín, com estàs? Molt bon dia. No sé si es pot preveure aquest efecte que pot tenir la vaga. Estem parlant en casos molt hipotètics, però normalment hi ha més indicadors o hi ha més indicis que es pugui dir això tindrà una incidència més real, això que estem fent? Tenim un precedent recent, que és el 3 d'octubre, va haver-hi una vaga. En aquell moment es va calcular, tot i que mai són del tot exactes aquestes estimacions, que la vaga podia haver arribat a ser del 85% de seguiment. Per tant, en aquesta forquilla que ens presentava la Berta, d'entre els 300 i els 1.000 milions, doncs s'aproparia més cap als 1.000. Que són xifres, diguem, que a vegades potser la gent no les tenim massa al cap. Però això és una incidència bastant considerable. Sí, molt considerable. Diguem, perquè ens fem a la idea, el pressupost de l'Hospital Clínic, institució mèdica de referència, no arriba als 500 milions d'euros. El Barça seria mig any de pressupost del Barça. Tot això estem parlant en un sol dia. Un sol dia? Sí, en aquest dia de vaga. I això realment, en una vaga, qui beneficia? És a dir, perquè quan sempre mirem el sector econòmic, queda molt tocat el país econòmicament, no? Sí. Més enllà també de les demandes socials i polítiques que es fan de la vaga, això està clar. Però a nivell, no sé, si els bancs els beneficia d'alguna manera, una vaga? No trobaríem beneficiats d'aquesta manera. Perquè el treballador tampoc, perquè renuncia part del sou. El que passa, ahir en parlàvem, no?, amb la Berta, és un debat filosòfic i cada un té la seva opinió. Però mira, l'any passat molta gent va recordar que havíem fet 100 anys de la vaga de la canadenca. És una vaga que va ser duríssima, en un ambient crispadíssim, que gràcies a Déu, diguem, no és la situació que està donant ara, amb pistolerisme, amb morts. Va ser una vaga que va durar 2 mesos, va estar a Barcelona 2 mesos a les fosques perquè es va originar a la canadenca, a la Barcelona Traction Light, que era l'empresa que va portar el subministre elèctric. Va estar a Barcelona 2 mesos aturada, 2 mesos sense llum, 3.000 persones a la presó, i d'això què se'n va derivar? Se'n va derivar la jornada de 8 hores. Espanya va ser el segon país del món que va tenir la jornada de 8 hores. Es pot aconseguir, s'ha demostrat amb la història que s'aconsegueixen coses. Però clar, mentrestant hi ha molts efectes, per exemple, en el sector cultural, que és un sector maltractadíssim quan passen coses tan indignants i tristes a Catalunya, hi ha un sector que ho pateix encara més, que és la cultura. Saludem el Salvador Sunyer, que és director del Temporada d'Alta Girona. Què tal, Salvador, com estàs? Molt bé, bon dia, batallant, perquè aquest divendres, per exemple, teníeu programat el Joan Oller, dissabte també teniu l'Oller, teniu també per allà en Sergi López, teniu, en fi, moltes obres de teatre en marxa. Tot això com queda aquest cap de setmana?
Però nosaltres, com a festival, vam decidir de fer vaga, és a dir, no diguem que ho facin o no els treballadors o els artistes, sinó que vam decidir com a festival fèiem vaga. Per tant, les 7 funcions 8 no es fan. Les tanquem, estarà tot tancat i els hem ajornat i els faran d'altres dies. També he de dir que s'ha d'agrair les companyies que s'hi hagin adaptat i ho hagin volgut fer. No solament les catalanes, les que venen de fora també. Però és que és el mínim, ens sembla a nosaltres, que podem fer. Perquè és veritat, i ho dèieu ara, que no veus el benefici. Sembla que hem perdut la comunicació. És el que té les connexions amb Skype. Intentem-ho, sisplau, per telèfon saludar el Salvador, perquè ens explicava que la baixada que està tenint de venda d'entrades és molt significativa i des de que s'ha produït la sentència tot això està tenint un efecte brutal cap a ells. Això passa amb el sector cultural, que sempre l'oblidem, però passa en molts altres àmbits, no? Serveis i ocis és molt, molt directe l'impacte, especialment quan diguem s'estan produint aquests incidents en zones de Barcelona, diguem, més properes a on hi ha l'oci, no?, i els teatres. I sí, té aquesta connotació. Repassem, Berta, quins són els serveis mínims que hi ha demà? Sí, la Generalitat ha dictat allò uns serveis mínims per assegurar els serveis essencials. Repassem els més importants. En concret, els serveis mínims seran d'entre un 85 i un 95% pel que fa a les urgències i a les emergències, també pel que fa al transport, en el que fa al metro, autobús i Renfe. Serà del 50% a les hores punta i d'un 33% a les rodalies i en els regionals. Atenció també en els centres escolars, perquè té pinta que tindrà especial incidència, tenint en compte que un dels sindicats que convoca, que és l'IAC, té un gran pes important dins del sector educatiu. Allà els serveis mínims seran d'un docent per cada 4 aules i, en el cas de les llars d'infants, d'un terç de la plantilla. I què passa, per exemple, amb els serveis d'urgència, o si hi ha alguna operació programada, si algú tenia una operació per anar a operar-se a l'hospital? La Generalitat garanteix el normal funcionament en aquests casos d'urgències que són inajornables, operacions que són inajornables o les urgències que siguin més importants. Tornem a saludar el Salvador Sunyer, company del Temporada Alta. Salvador, ens estàs explicant que la vostra decisió era fer vaga en el que passi demà, però més enllà d'això, voldria preguntar-te quines conseqüències estàs trobant des de que es va conèixer la sentència. Ha baixat, per exemple, la compra d'entrades? A veure, des del punt de vista estrictament econòmic, per descomptat que no funciona una vaga. És a dir, com a exemple, nosaltres venim unes 600 entrades cada dia i des del dilluns, des de la sentència, se'n venen 80, 90, etc. Es feien 10.000 euros i ara fas 300 euros al dia. I això és una afectació. És el que deia, davant del que està passant, l'economia no és el tot. Hi ha coses que són bastant més importants i, per tant, has de tirar pel dret. Però sí, és una cosa que, sobretot en coses culturals que tenen l'economia molt justeta i aquestes que són fetes de la privada, costa molt, afecta, realment afecta, i fins i tot una cosa molt llarga podria arribar a clausurar moltes coses del món de la cultura del nostre país. Però és que, si no, les clausures de l'economia podria les clausurar una altra cosa, perquè en un país en què no es pot dir el que creus que has de dir, no es pot pensar el que creus que has de pensar, potser ens ho hem de fer mirar. Ara, per exemple, Salvador, si tu compares la baixada que es va produir pel referèndum de l'1 d'octubre, és comparable amb la situació actual, el que tu has trobat en el teu festival, el Temporada Alta? És molt més gran ara. Ara és més gran? Ara la baixada, en el nostre cas, com a mínim, és molt superior a la baixada que hi ha ara comparat amb la que hi va haver l'1 d'octubre. Molt superior. Per moltes raons. Una, jo crec que és que en aquell moment hi havia una il·lusió de fer una cosa. Ara, aquí, hi ha una altra cosa que és molt diferent. És com suportar una situació difícil i com enfocar una situació que ningú es acaba de veure en cor de dir cap on s'ha d'anar. I això no només afecta, evidentment, que la gent a vegades té por de sortir o que la gent té manifestacions, sinó que afecta també l'actitud vital. És a dir, què fem? Sí, sí. És una bona pregunta. Salvador Sunyer, gràcies per atendre'ns i ens veurem el dissabte, que si el país està en ordre, en principi trauré el cap pel Temporada Alta. Una abraçada, que vagi molt bé. És una de les situacions en què es deu trobar moltíssima gent, però és que, clar, nosaltres volem posar accent a la cultura, Albert, perquè és que sempre, quan parlem dels efectes econòmics d'una vaga, del que passa amb els pressupostos, que anem als serveis essencials, la cultura, que és una eina molt essencial, sempre és la més maltractada de totes, no? Sí, i especialment, diguem, és important que ho feu, perquè Catalunya, una de les notes específiques que té aquesta,
aquest país és, per exemple, un sector editorial que està molt bé, un sector teatral que sí, és punter. Els llibres, presentacions de llibres, tot el que es pugui produir aquests dies. Sí. És que, a més, concerts, no? L'economia sempre és un tema de confiança en el futur, en el que ha de passar. Són decisions de compra que has de prendre. I en la cultura són constants, les decisions de compra. Anem al teatre aquesta nit? Ostres, sí, sí. Potser algú s'ho pensarà. Els restaurants, pensava ara, no? Etcètera, etcètera. L'Edgar ha sortit al carrer i ha preguntat a la gent si té previst o no fer vaga. Edgar, què t'han dit? Doncs hem sentit de tot. En aquest sentit, és difícil saber si la jornada de vaga serà, de demà serà un èxit o no, però centrant-nos en els precedents que ja hem viscut, com la vaga general del 3 d'octubre de l'any 2017, algunes patronals van fixar el seguiment d'aquesta vaga fins al 80%, i un dels indicadors importants per saber si aquesta jornada de vaga ha tingut un seguiment alt o no ha estat el consum elèctric, a saber si els centres de treball, les escoles, les fàbriques han tingut molt seguiment, han estat obertes o no, i si han consumit electricitat. En aquest sentit, és un bon indicador per saber si això si serà un èxit o no. Aquí, a Arc de Triomf, els pronòstics, la gent amb la que hem parlat, no, els pronòstics no són gaire optimistes pel sector independentista, perquè la majoria de gent ens ha dit que la vaga no aniran a aquesta jornada de vaga perquè o bé no comparteixen els motius de la protesta o bé consideren que han de treballar si o si no tenen una altra alternativa. De totes maneres, hem trobat una persona que ens ha dit que sí, que és molt important anar a aquesta jornada de protesta perquè, segons ell, és important defensar els drets i les llibertats del conjunt de la ciutadania, i més després de conèixer aquest dilluns la sentència del Tribunal Suprem contra els líders independentistes presos. Pues la verdad es que yo no voy a ir a la vaga de mañana porque básicamente si dejo de ir a trabajar me despiden, así que quisiera ir pero no puedo. Demà aniré a la manifestació per defensar els meus drets i llibertats que han estat vulnerades durant els últims anys i sobretot després de la sentència. Yo no iré a la huelga porque mañana trabajo. Estoy de acuerdo con ella, pero no puedo permitirle el lujo de asistir a la huelga. Pues no iré a la huelga de mañana, no me gusta la aglomeración de gente y no estoy de acuerdo con ellos. Te digo que no voy a ir. Lo segundo, que todo esto que están haciendo no encuentro ganas por ningún sitio. El uno dice una cosa, el otro dice otra, estoy prácticamente desorientado, que no sé a quién hacer caso. Desorientats. Aquesta és una situació també que potser molta gent compraria. Berta. Sí, no sé si el fet de que no s'hagin sumat, tampoc ho van fer el 3 d'octubre, però els sindicats majoritaris i les grans patronals del país, és un indicador de que potser no tindrà massa seguiment o no? Crec que no és un termòmetre que estigui massa afinat ara mateix, perquè ha passat en el passat i els sindicats majoritaris s'han vist desbordats. Els ha passat repetidament en les últimes eleccions sindicals, estan tenint problemes amb benefici, diguem, d'altres entitats com la Intersindical, que és l'organitzadora de la vaga de demà, especialment en sectors com, per exemple, la funció pública, on la Intersindical ha guanyat molt de terreny. Jo crec que és un termòmetre del qual no ens podem acabar de refiar. Albert, gràcies per acompanyar-nos avui a Planta Baixa. Faltaria més. Fem una pausa i de seguida sabem més detalls del que passarà aquesta nit a TV3. A les 10 de la nit, entrevista al president de la Generalitat per part de Vicent Sanchis, que ens acompanyarà i ens explicarà què li preguntarà. Fins ara, aquí a Planta Baixa.